El periodista, escriptor, guionista i director del diari Ara, Carles Capdevila, va ser el passat 19 de gener a la sala d'actes del Col·legi Sant Domènec, més conegut com Dominiques, per oferir una xerrada que portava per títol Educar de bon humor. La conferència s'emmarcava dins els actes dels 325 anys de la presència educativa de l'orde religiós a la ciutat. El director del centre, Marcel Pallejà, va presentar el ponent davant d'un centenar de persones que van assistir a l'acte. Però estem celebrant els 325 anys de la presència educativa de les germanes dominiques a Tarragona. Van arribar a l'any 1686 a la ciutat i van fundar una primera comunitat religiosa que començava a educar a nenes. I d'això ara estem celebrant això, aquests 325 anys in situ en aquesta escola, que és el Col·legi Sant Domènec de Guzmán, i que ha estat una miqueta la perpetuació d'aquesta comunitat religiosa. L'educació familiar o l'adolescència com una etapa clau en la vida de qualsevol persona van ser alguns dels temes que va tractar Capdevila, que van ser acompanyats d'anècdotes personals del periodista, fent gaudir a un públic majoritàriament format per pares i mares que escoltaven atents els consells de Capdevila. Una de les coses que em passa és que des que soc pare i m'interessa molt l'educació, tinc la sensació que els mitjans no ajudem gaire a educar, no? I això passa amb tot, en general. Els periodistes, en general, els diaris, per exemple, ajudem, jo crec que en la societat, des de la nostra feina, a denunciar coses, d'informar de coses, però en temes concrets no és que ajudem molt, no? I per tant, un cop jo he entès l'educació i m'ha preocupat molt l'educació, molt sovint tinc la sensació que els mitjans, l'aproximació que fem a l'educació, no deixa de destacar la part negativa, com ho fem amb totes les coses, i no és el millor per l'educació. Probablement és el millor pels mitjans, però no és el millor, i sobretot no és el millor pels mestres, és a dir, que costa molt que transmetem coses positives, no? Per sort la ràdio, la televisió, i els suplements de diari, les revistes, sí que hi ha mitjans que permeten parlar de coses encara que no hi hagi un desastre al darrere, no? Però el dia a dia de la informació s'allunya bastant.